Benvinguts a la motxilla de la ciència. Avui a dins de la motxilla us porto una monografia preciosa que acaba de publicar Mètode de la Universitat de València. Es titula Una mirada nova al naixement de l'entomologia i la publica el doctor en biologia i entomòleg Xavier Vallès. Així doncs, comencem. Els qui conegueu a Xavier Vallès sabreu que quan ha d'explicar una cosa que li interessa molt, com per exemple la metamorfosi d'alguns insectes com les papallones o d'altres, realment s'apassiona i explica allò amb un discurs encès. Doncs bé, aquesta monografia, Una mirada nova, és una mostra d'una perfecta combinació entre això que dèiem, un discurs atractiu, ben trenat, que arriba al gran públic, i al mateix temps una molt bona síntesi d'un moment clau en la història de la ciència i en concret la història de l'entomologia. En retrata el naixement, començant des del Renaixement, però sobretot posant èmfasi en els segles XVI i XVII, que van ser els moments claus de revolució científica i que van afectar moltíssim, com no, el coneixement dels insectes. I repassa els científics que van ser determinants, com per exemple Conrad Gessner, Jan Goedart, Thomas Muffet o William Harvey. I també explica les seves obres principals i les millores dels instruments tècnics per observar les mosques, els mosquits, les paneroles, les vespes o les abelles, que són els grans protagonistes del llibre. M'ha fet molta gràcia que un d'aquests instruments és precisament l'oquilino. Crec que ho pronuncio bé, creat per Galileu, que era un microscopi que estava compost per una lent convexa i una lent còncava. De fet, deixeu-me dir que el relat, la història, el fragment que més m'ha interessat d'aquest llibre és el que Xavier Vallès dedica a una científica que era una aventurera fascinant. Es deia Maria Sibylla Merian i feia unes làmines precioses. De fet, una de les coses, com ja us haureu adonat, és que les il·lustracions d'aquest llibre, la coberta del qual és l'escanyapolls de Durer, estan fetes amb una precisió, amb una elegància, reproduint els dibuixos que feien els naturalistes. Per acabar, deixeu-me que us llegeixi només 2 o 3 línies de l'inici d'aquesta monografia. Xavier Vallès ens diu així. L'estiu de 1604, Miguel de Cervantes, a Valladolid, sotmetia el manuscrit de la primera part del Quixot al Consell Reial per tal de superar la censura i redactava el pròleg i els poemes burlescos que haurien de precedir el llibre. Ja ho veieu que al començament sembla més una obra de cultura o de literatura que no pas una història de l'entomologia, però és que aquesta crec que és una de les grans troballes del llibre. Xavier Vallès constantment relaciona passatges, moments històrics de la història de la ciència, del naturalisme i de l'estudi dels insectes precisament amb obres literàries, amb referents culturals, amb pintures, no? En aquest cas, per exemple, quan es parlava de Cervantes, explicava que just aquell mateix any que Cervantes sometia la primera part del Quixot a la censura, és el mateix moment en què a Pàdua, en Galileu, estava observant una supernova i després en feia 3 conferències. Però no és només aquest l'únic cas. Després hi ha referències a la Ilíada, referències a Romeu i Julieta, i bé, el llibre és molt imaginatiu, al mateix temps que molt científic, i per tant us convido a entrar a les seves pàgines. Veureu que tindreu ganes de saber més coses que no les que explica en Xavier Vallès aquí, que ja són moltes, però voldreu explorar molt més i us entrarà el coquet de la curiositat per saber més sobre la vida dels insectes.